Hola, què tal? A 8 d'abril que estem avui, informació de servei. Tornarem a tenir un matí assolejat. A la tarda es formaran núvols baixos que podran tapar els cims. La diferència entre les temperatures màximes i mínimes tornarà a ser àmplia. Anem a les notícies. Avui comencem parlant d'economia, perquè el Morabanc ha incrementat en el 2024 un 67% els actius sota gestió i assoleix, atenció, els 18.436 milions d'euros, que es diu aviat. El 54% dels recursos gestionats provenen de les seves filials internacionals, Espanya, Suïssa i Estats Units. A veure què passarà ara amb la crisi arancelària. Més coses. El govern té previst invertir entre 8 i 10 milions d'euros per a ajuts a la compra del primer habitatge. Un programa que es podria presentar abans de juny, segons ha comentat la ministra de Treball, Economia i Habitatge, Conxita Marsol. Amb 8 i 10 milions, crec jo que no s'arriba ni una quarta part dels joves en edat de poder aspirar a un pis. Podrien invertir una miqueta més. Acabem explicant que David Estriet deixa el seu càrrec com a director a Icònic, amb la voluntat d'afrontar nous reptes professionals. Des del Centre Esportiu del Rendiment assenyalen que la seva tasca ha estat decisiva per impulsar el projecte i consolidar un pla estratègic. És icònic, que Icònic sigui tan icònic. Vinga, va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adeu.